projecte Joia Emprenedora és una col·laboració entre la Fundació Ramon Noguera i un jove emprenedor del camp del disseny extern a aquesta. Per a la col·lecció 2012-2013, la jove emprenedora seleccionada ha estat la Mariona Muñoz, dissenyadora d'interiors. S'ha volgut reproduir una miqueta la forma que tenen les microalgues, que són uns cercles de diferents mides, una mica irregulars, posats un al costat de l'altre, i que n'hi ha que estan units entre ells. Normalment són de colors vius, són de colors verds, de colors llimona, llima, però vam pensar que a l'aplicar-ho a les joies, per fer-ho una mica més elegant, hem fet servir una pasta negra que es treballa manualment, perquè així se li dona la forma que es necessita. I per donar-li una mica més de vida i una mica més el que és la vitalitat de les microalgues, i vam pensar d'incrustar el pa d'or o pa de plata. I li dona un brillo que, contrastat amb el negre mate, li dona aquest efecte més viu, vaja. Després es cou i queda dur perquè així no es faci malbé. Entre d'altres tasques, els usuaris dels nostres tallers treballen en l'elaboració de complements de joieria, del que s'obtenen productes totalment artesanals, amb un disseny exclusiu i de qualitat, respectuosos amb el medi ambient i amb un enfocament solidari. Les joies es poden comprar a les botigues de la Fundació Ramon Noguera, situades als tallers de Montilivi i a Mas Xirgo.